Hola, en aquest tutorial veurem com podem restaurar un curs Moodle. Primer de tot hem d'iniciar la sessió dins de la plataforma Moodle de la nostra escola amb les nostres dades d'administrador. Anem a administració del lloc, hem de seleccionar cursos i aquí ja tenim la possibilitat de restaurar un curs. Cliquem a restaurar un curs, cliquem a triar un fitxer i fem la selecció d'un fitxer que tenim. Seleccionar arxivo. Aquí tinc la carpeta de còpies de seguretat i faré la selecció d'aquest fitxer, que és un curs alemany A1. Obrir. Poso el nom. Alemany A1 i penja aquest fitxer. Ara s'ha d'esperar una mica fins que es pugui penjar aquest fitxer. Aniré a pausa i quan estigui penjat, tornem. Bé, no ha calgut perquè ja surt error. És el que volia ensenyar. El fitxer que heu provat de pujar és massa gros per ser processat pel servidor. Això és el que passarà sempre que volem pujar un fitxer que en el nostre cas pesi més de 25 MB. Quan pesa 25 MB, més aquesta quantitat, doncs ja no el podem pujar directament. Hem de fer-ho d'una altra manera. Hem d'anar aquí moment, ara busco la pàgina. Hem d'anar a la gestió dels serveis d'Agora Eix i aquí tenim l'apartat de gestió de fitxers. Per entrar aquí a la gestió dels serveis d'Agora Eix hem d'entrar amb la nostra adreça d'Ixtec i la contrasenya d'Ixtec. Bé, aquí sí que tenim la possibilitat de penjar fitxers que tinguin un pes major de 25 MB. Seleccionem un fitxer, torno a seleccionar el mateix fitxer d'abans, obrir i enviar. Vale? S'envia i es va carregant el fitxer. Bé, es carrega bastant ràpidament i com podeu veure aquest fitxer té un pes de 98,9 MB. Normalment un curs Moodle pesa entre 70 i 100 MB. Si els cursos pesen molt, hi ha cursos que pesen 800, això vol dir que els professors han anat penjant els vídeos i àudios directament dins del Moodle. Bé, ja hem seleccionat el fitxer o hem enviat, per tant ara ho tenim aquí inclòs a la llista de fitxers. Com podeu veure, tenim aquest fitxer ja penjat aquí. I ara el que farem serà penjar-ho directament al curs Moodle. Tornem a la plataforma on havíem clicat de penjar un fitxer, però no vam poder fer-ho directament. Ho hem de fer indirectament a través de la gestió dels serveis d'Agora i el tenim aquí ara. Això vol dir que ara podem anar aquí a fitxers i en fitxers podrem fer la selecció d'aquesta còpia de seguretat que hem fet. I ara sí que ja podem clicar i restaurar. Selecciona aquest fitxer i podem restaurar el curs. S'està preparant per mostrar la pàgina i ja anirà sortint la informació aquí. Bé,
Aquí ja tenim que fer totes aquestes passes, que es confirma, el destí, configuració, esquema, revisa, processa i completat. És un procés llarg. Ara, detalls de la còpia, doncs aquí i anirem a sota de tot i donem a continuar. Restaura com un curs nou i escollir una categoria. Per les categories és difícil posar-lo en la categoria correcta. Per tant, jo sempre poso els cursos que s'estan restaurant, els poso aquí, ¿vale? I després ja el podem, quan anem a paràmetres, el podem recol·locar dins de la seva carpeta o categoria correcta. D'acord? De moment el poso directament aquí. I ara baixem cap a sota i donem a continuar. Anem a sota de tots i posem següent. Ja estem dins de l'esquema. Hem d'anar un altre cop a sota de tots i donar a següent. I un altre cop, ara ja es revisa, anem a sota de tot i inicia la restauració. Bé. I ara ja estem al pas 6, que s'ha de processar tot, i aquí molt sovint posa una hora i es transforma en 2 dies, 3 dies. Això va com va, que ja s'està processant i el següent pas serà quan estigui tot complet, d'acord? Ara ho posaré en pausa i veurem quant de temps triga. Com veieu, va canviant, però això no vol dir res. A vegades posa un dia sencer i després resulta que es fa en una hora o en mitja hora. Pot trigar. Ho poso en pausa i a veure quant de temps trigarà en restaurar-se. Bé, ara està anant molt ràpid. Abans posava que trigaria 3 dies i no sé quantes hores. I ara, de cop i volta, s'activa i ja està al 100%. Per tant, quan posa molt de temps, cal esperar una miqueta i es transforma, d'acord? Es transformen les dades que posen aquí. Ara anirem ja a continuació, ja estem al pas 7è, que posa completats, el curs s'ha restaurat satisfactòriament. Si cliqueu el botó continua del de sota, vereu el curs restaurat. Cliquem a continua. Ja tenim aquí el curs restaurat, la còpia 1. I anem aquí a paràmetres, curs, paràmetres. I molt important, ara sí que ho hem de situar dins la categoria o el curs adient. Anem aquí, posem alemany A1 i aquí ja es pot posar, que és el curs restaurat. I aquí es pot posar ja el cognom, el nom del professor d'aquest curs. ¿Vale? I speichern és guardar i ensenyar. I molt important, hem d'anar aquí a participants, això eren els paràmetres, aquí a participants hem d'incloure el professor editor d'aquest curs. Posaré de moment el meu nom i el rol de professor editor. I ara ja podem enviar un correu al professor editor per dir-li que està el curs seu i el curs està ja restaurat.
Bé, aquí tindríem com podem restaurar un curs, molt important, com que no es pot pujar directament, hem d'anar a la gestió dels serveis d'Agora Eix, penjar el curs, pujar-lo per aquí, la llista de fitxers, i després ja el podrem restaurar dins de la plataforma Moodle de l'escola. Bé, això seria tot sobre el tema de com restaurar un curs Moodle amb ajuda del portal d'Agora. Adeu, un salut.